Bona tarda a tothom. Bueno, ja sabeu que estem aquí a la xerrada per dels 40 anys de l'agrupament i, bueno, entre d'altres coses, per això hem volgut adherir-nos en aquest cicle de xerrades que prepara Relats, que ho fan d'una forma així una mica itinerant, no? Que consisteix en que les persones ens expliquin una mica com ha anat la història en primera persona, experiències, vivències, i això, la setmana passada la vam fer dels nanos i la que ve la fem de la SER. Per, si voleu, a la que ve, doncs esteu tots convidats una altra vegada. La coordinadora d'Esplais i Escoltes de Reus, la SER, perdó. I ara la Roser us presentarà tot aquest equip. Vale, primer l'Ernest Benach, la Carme Cervelló i la Carme Miralles ens explicaran els primers moments del CAU, com es va fundar i com ho van tirar tot endavant. Després l'Anna Berganza, la Joana Borràs i l'Ernest Arce ens faran una doble visió de quan ells van ser infants i joves al CAU i CAPS i ara de què porten els seus fills o filles al CAU una altra vegada. La Mireia García i l'Arnau Micheo, que van ser els caps dels que ara som els caps actuals, ens explicaran com aquest relleu que ens han portat fins ara. Bona tarda. Los más viejos del lugar. Si mai m'haguessin dit que al cap de 40 anys faríem una xerrada, no m'ho hagués cregut, però vaja. No, concretament, els orígens els podem explicar més o menys entre els tres, però bàsicament és una època, per situar-ho en el context exacte, perquè penseu què passava llavors, no? Que per exemple a Reus, no a Reus ni a Catalunya, no hi havia ajuntaments democràtics encara, o sigui, encara vivíem les restes del franquisme, no? Era just a l'estiu del 77 que l'agrupament comença a funcionar, bueno, l'agrupament no, uns quants caps que veníem de llocs diferents, decidim muntar un agrupament Escolta Reus que sigui laic, i per tant aquesta és la diferència més important amb els altres, dels quals hi havia una part que venia d'allà. De fet es va vendre com una escissió de l'agrupament de Minyons, que era a Montserrat Verge del Cim, tot i que també hi havia aportació d'altres llocs, eh? I concretament del Servei de Colònies, per exemple, que era el moviment dels esplais catòlics, també hi va haver una sèrie de gent que hi venia. I per acabar de lligar-ho, no? Perquè aquí hi ha pares de nens, doncs clar, jo vaig ser nen dels pares de vostre, no? Del Santos, del Daniel, i per tant, bueno, una mica al final, doncs no deixa de ser tancar el cercle, que també està molt bé. Aleshores, vivíem un context democràtic, predemocràtic, gairebé, i per tant, fer coses, doncs, en aquell moment se'n fan moltíssimes. Per exemple, doncs, a Reus funcionaven moviments alternatius, com per exemple la Taronjada Natural, que era un grup d'animació, que hi havia, bueno, tota una colla de gent al darrere que feien moltes coses, que després, doncs, va evolucionar, alguns fins i tot s'hi han dedicat professionalment. Hi havia el col·lectiu ecologista Flors i Violes, que també d'alguna manera, doncs, en aquell moment era un altre grup que replegava molts joves, i en definitiva jo crec que la joventut d'aquell moment era una joventut especialment inquieta. Segurament, com després al cap dels anys ha anat passant en diverses èpoques, no? Però que en aquell moment, doncs, les coses estaven bullien com a moltíssim, no? Es fan moltes reunions, primer encara es feien al Raval Sant Pere, després ja no es van poder fer allà, i es fa una acampada concretament a la Bartra, que era el santuari de l'agrupament. Per què? Perquè el lloguer de la Bartra no anava a nom de l'agrupament, sinó que anava a nom de l'Enric Caral. I com que l'Enric Caral va ser fundador de l'agrupament La Mulassa, la Bartra se la va quedar a l'agrupament La Mulassa. O sigui, vam arrencar, teníem una casa a la Bartra, però no teníem casa a Reus. Bueno, tot això és l'agost, i concretament el cap de setmana del 21 d'agost del 77 es fa la primera acampada. O sigui, jo me'n recordo d'això, però no me'n recordo del que he fet aquest matí, eh? Es fa aquella acampada i allà es comença a dissenyar ja qui seran els caps, quines unitats hi haurà, i bueno, començar tota la promoció, perquè venien, hi havia pares que estaven amb els Minyons que evidentment feien el canvi, els valents van fer el canvi. I hi havia pares, doncs, jo què sé, me'n recordo els Ballester, me'n recordo els González, bueno, uns quants que segur que d'això. I amb tot això, que en aquell moment també no teníem espai.
busquem pis, trobem un pis al carrer del Roser i per pagar el lloguer i la fiança del pis, els primers diners que vam fer va ser amb la castanyada de Tots Sants, no? Bueno, que encara ho feu, la castanyada, no? Si són els reiers o els pioners que venen castanyes, doncs sapigueu que el primer lloguer de la primera casa de l'agrupament es va fer gràcies a les castanyes que es van vendre, que llavors hi havia molt poca gent, per cert, que venia castanyes, eh? Tot s'ha de dir. Destacar també que en aquell moment nosaltres ens impliquem molt amb la ciutat, és a dir, tenim molt clar que hem d'educar, i en aquest sentit doncs, l'escoltisme laic era fonamental, i jo crec que una mica participem d'un moviment que és Escoltes Catalans, que era un moviment molt progressista en aquells moments, que feien camps ecològics a Menorca, en fi, era tot una aventura molt apassionant, i ens impliquem molt a nivell de ciutat, no? Per exemple, i això segur que se'n recordeu, la primera revetlla de Sant Joan que s'organitza a la plaça del Castell, organitzem nosaltres, l'agrupament, no? Amb tot el que això va significar. Després també vam començar a organitzar fins i tot, bueno, a partir d'aquí comencem a implicar-nos en altres moments de la ciutat, muntem la coordinadora d'espais i escoltes de Reus, que som bàsicament nosaltres i l'Albada qui l'engega, després muntem la taula de joves de Reus, que era la coordinació entre les entitats socials i les entitats polítiques, participem a la taula de joves de Catalunya amb la Fundació, Tarradellas era el president, imagineu-vos si tirem enrere, no? Per tant, una mica, tot això, clar, és que és història, no? I que fa tants anys. Tot això doncs era, bueno, viure en la ciutat i viure en l'entorn i viure en el país. Tenim una participació activa a Escoltes Catalans, l'avantatge que teníem molta gent estudiant a Barcelona doncs permetia aquest factor, no? de tenir contacte amb Escoltes Catalans, i per tant comencem a tenir un cert pes dintre de la institució. I jo vull insistir molt en el tema aquest de que, ostres, ens preocupava molt que passava a la ciutat. I poso un exemple només perquè us en feu una idea. Vam decidir que el segon cap de setmana i el quart cap de setmana es feia excursió acampada. I amb això intentàvem ser com molt rigorosos. Un dels llocs naturals per anar d'acampada o d'excursió era el Montsant, perquè és on havíem, en fi, on hi havíem anat nosaltres durant molts anys, no? Però no hi havia manera d'anar d'acampada al Montsant perquè no hi havia autobús al Montsant. Llavors vam engegar una campanya perquè es muntés un autobús al Montsant i ens en vam sortir, de manera que es va muntar un autobús que els que em sembla que era, no recordo si el segon era el quart, em falla la memòria, que es feia l'autobús aquest al Montsant i bueno, va funcionar uns quants anys. Gràcies justament amb això, perquè després els esplais, els agrupaments s'hi van afegir i en definitiva va funcionar. Per tant, i resumint no m'enrotllo més, neix en un moment molt convuls de la ciutat i del país, i en aquest context de que passaven moltes coses, doncs hi ha un grup de joves que vol fer coses diferents, no? I l'escoltisme laic, remarco molt el concepte de laic perquè va ser un dels grans arguments, doncs és el que en definitiva ens motiva a tirar endavant, no? Vam trobar una sèrie de pares valents que ens van ajudar moltíssim i que s'hi van apuntar i que van tenir un paper absolutament definitiu, jo crec, i segurament que si no haguessin sigut ells a darrere hagués sigut molt més difícil. I per altra part, doncs, la implicació aquesta en moltes coses que passaven a la ciutat, amb altres moviments, i que en definitiva ens va permetre ser molt actius, que és el que ens agradava, vaja, encara ens agrada, em sembla. Ja puc parlar jo, diríem. Doncs jo, el primer que us vaig dir a tots quan m'ho heu dit de venir, no, és igual, el bellugaré, o sigui que parleu, no patiu, és que jo no era la persona més indicada per parlar de records, perquè no en tinc, tinc molt poca memòria. El que sí que us puc dir és que tot el que he viscut ho porto posat, i l'agrupament és una part molt important del que porto posat. Jo, quan era l'any 1977, estudiava al COU i tenia 19 anys. Estudiava al COU nocturn i ho estudiava amb l'Enric Caral. I quan sortia de festa, perquè de festa ben bé tampoc devia ser, me n'anava al centre de lectura i allà hi havia la Dolors. Jo no sé com hi vaig fer cap, la Dolors i jo, com explicava l'Ernest, que eren aquestes tres potes que es van ajuntar de joventut, que era el Servei de Colònies i Vacances, l'agrupament Montsant Verge Cim, i els de fora. I jo era una d'aquestes de les de fora. No sé com hi vaig fer cap, no tinc ni idea. El primer record és una habitació blava, amb un munt de gent que no coneixia res, que parlaven de coses que no entenia, perquè no entenia, vull dir, jo no venia d'aquest món, no havia anat d'excursió, només que amb el meu pare i amb alguna cosa d'escola.
a la muntanya i dormir fora de casa ho havia fet molt poques vegades i crec que sempre amb l'escola. La qual cosa, jo no tenia cap relació amb aquest món. I llavors, ja us dic, vaig fer cap allà i tinc el record d'aquestes reunions i de sortir a fora a la balconada del Raval de Sant Pere. Per tant, devíem estar al que se'n diu el Montsant Verge Cim, que encara ho va ser durant un temps, sí, però que nosaltres de seguida vam marxar. Jo vaig ser en aquest agrupament 2 o 3 anys cap de pioner i després vaig passar a l'equip pedagògic i fent de secretària, i així potser vaig estar 2 o 3 anys més, no recordo quant de temps. La frase que més em sentireu és no recordo, perquè és que és veritat, no ho recordo. El següent record que tinc ja és al mateix lloc, però amb els nens o amb els nois, perquè en aquell moment tenien 14 anys i eren nois que ara són part del nucli dels meus amics. Val? Eren pioners, però ens portàvem 3 anys, o 4, depèn d'en quin. No? Llavors, bàsicament, és el que vaig fer amb ells, i ho era amb la Dolors, l'Enric, el Jaume i jo. I així vam estar-hi un any i mig o dos fent de caps. Si dic alguna cosa que no és veritat, sisplau, corregeix-me. Tampoc recordo en quin moment vam fer cap al carrer Roser. El que sí que tinc el record és de tancats en una habitació amb un llum de gas i intentant escriure una cosa que havíem de donar després de la missa del gall, perquè creiem que Nadal havia de ser una cosa diferent del que ens estaven fent. Jo vam fer, sí, i el títol sí que el recordo, el títol sí. Cada dia, fem que cada dia sigui Nadal. Ja podeu veure que potser vam escriure 12 ratlles i que totes eren plenes d'idees de bon viure que vam aconseguir portar-lo a la missa del gall el dia de la nit de Nadal. I ho vam fer i llavors ja érem al carrer Roser. Sí, sí, érem en una habitació amb un llum de gas. I no hi havia ni fotocòpies, havia de fer si qüestió. Sí, i vam passar-hi molta estona, eh? El que sí que tinc el record és de passar-hi molta estona. Igual, potser 3 tardes. Com sempre. Sí, perquè crec que ho han heredat, això ho han heredat tots. Deu ser igual, és tema d'edat i no tema de moment. Val? Per mi va ser així. Per una banda, les reunions llargues, llargues converses, anàlisis gairebé de totes les maneres. Una cosa ens la podíem mirar de 600.000 maneres diferents i totes tenien un què, totes. És que a més era així. Les reunions eren molt llargues i espesses, tant pel tema com pel fum, perquè allà llavors encara es podia fumar. I fum n'hi havia. Mal. I llavors, en aquestes reunions, jo hi valoro molt, el com deia l'Ernest, els pares. Els pares no només es van fiar de deixar-nos prendre els nens d'excursió, sinó que, a més, estaven a les nostres reunions, aguantaven les nostres perspectives, alguna vegada ens les adreçaven, i jo en tinc un gran record dels pares que formaven part de les nostres reunions de cau. Fixeu-vos, perquè... que el primer any de l'agrupament, el cap més gran, els dos caps més grans eren l'Enric Caral i la Carme, que tenien 19 anys, jo en tenia 17. Sí, també era molt petit. Estàvem rozant la il·legalitat. I el Jordi, perdona, tu tenies també 19 o 20, no? 20. Bueno, sí. Tu i l'Enric éreu els anys. Els grans. El carrer Roser, que és el que jo tinc més records, hi havia la unitat de pioners estava tocant a la galeria, i vam agafar una paret i la vam omplir de tot allò que era de pioners. Això vol dir tots els records, totes les excursions, totes aquelles coses que trobàvem. Doncs aquella paret va tenir relleu, tenia molt de gruix, jo crec que no ho vam poder treure mai, allò d'allà, devia quedar in perpetuum. Però sí que vam aconseguir que aquella sala ens la vam fer molt nostra, igual com la Bartra, que també ens la vam fer molt nostra. Llavors, el mateix que aquell cau va ser per pioners, la Bartra va ser per als pioners i pel cau. Allí vam passar hores i hores fent treball de camp i treball d'endreçar i netejar perquè era nostre i perquè ens ho sentíem i ens ho estimàvem com a molt. Per tant, jo quan parlo d'agrupament parlo sobretot d'aquests dos edificis, el carrer Roser, que n'hi ha més, n'hi ha molts més i també hi he viscut, però per mi el agrupament és carrer Roser i la Bartra. Com diu l'Ernest, vam formar part de moltes activitats. Quan vam començar Sant Jordi, quan va començar a sortir la plaça Sant Jordi, nosaltres vam començar a fer dracs i sortides al carrer amb la canalla, també la verbena de Sant Joan, com ha dit l'Ernest. També vam formar part de la colla de castells. Això també, no només érem festeros a nivell de festa, sinó que teníem
el fet de bueno, ja n'hi havia iniciatives i ens apuntàvem a tot. I perquè ens trobàvem, i hi havia gent que érem amics i hi havia gent que estava al cau i no eren especialment que anéssim a fer les mateixes coses, però en qualsevol cas sempre participaven d'activitats de carrer. Ja us dic, ha passat molt de temps, jo moltes vegades o moltes estones diré que no recordo, que hi ha coses de les que ha dit l'Ernest que jo seria incapaç de repetir-vos, però jo diria que gràcies a l'equipament he après a parlar en públic, encara que neguitosa, però he après a fer, a respectar el torn de paraula, a analitzar els temes des de molts llocs, a dedicar temps a les persones que vull i a les idees en què crec, a fer els llocs i les coses que estimo fer-ne els meus, a participar de les activitats del meu poble i si tingués més memòria us diria que a reconèixer tots els camins que he fet de muntanya, però no us enganyaré, no me'n recordo, perquè a mi per mi és molt diferent anar que tornar, o sigui que no us enganyaré i no ho diré això. Del grupament tinc amics, molt amics que encara, amb qui encara compto i fins i tot hi tinc l'home amb qui visc, per tant l'agrupament per mi ha estat tot un projecte. Després dels dos parlaments ja no sé què dir. Mireu, jo crec que tot s'ha de posar en context i nosaltres no apareixem a Reus perquè sí i des de res, no? Nosaltres, la nostra generació, som una generació d'uns pares de postguerra i per tant d'uns pares que van haver de resistir molt. I Reus resisteix, entre altres coses, amb dues activitats. Una és l'activitat de muntanya. Els resistents, aquells que no van haver de marxar i es van poder quedar, feien excursions. El centre excursionista de Reus, el centre lectura. Ara, això és impensable d'imaginar, però eren elements de resistència només el fet d'anar d'excursió a la muntanya. Després, la resistència passa per organitzar escoles diferents. I ja en els anys 60 s'organitzen escoles diferents i per tant aquí trobem la pedagogia, no? Abans hem trobat anar d'excursió, ara trobem com ensenyem els nens de forma diferent. La nostra generació hereda aquestes dues coses i nosaltres concretament recull això, aquesta resistència de anem d'excursió com un element, com una activitat de resistència i també recull aquesta tradició pedagògica i aquestes dues coses conformen una mica o molt el que fem al CAU, no? És un espai de lleure però també és un espai que en el lleure ensenya i ens ensenya, la Carme i la Res ho han dit perfectament, moltíssimes coses, no? Per tant la nostra generació hereda aquests elements de resistència i alhora construeix. El CAU és una construcció d'aquest llinatge, no? D'aquesta història que ens fa avui estar aquí i que continuarà. Per tant, em sembla un espai molt, molt important, no? Perquè és un espai que se situa en una cadena, sí? I en aquell moment determinat a la nostra generació havíem de fer el que vam fer. Construïm moltes coses. Jo visc a Barcelona i quan puc venir a la Festa Major sempre li dic al Jordi, dic, ostres, que nosaltres ens la vam inventar aquesta Festa Major. I quan dic nosaltres vol dir la nostra generació ens la vam inventar. No existia abans, no hi havia res. Quan nosaltres érem petits no existia la Festa Major, no existia el CAU, no existia res, no? I aquest és per mi un valor històric important. Avui, baixant amb el tren, he baixat amb una persona que també va ser de les primeres persones de l'agrupament, que és la Fina Palomar. I dic, Fina, per tu què va representar el CAU? Espereu, que vull dir-ho com ho ha dit ella, perquè li ha sortit de l'ànima. Em diu, el CAU em va fer descobrir el món. I jo he pensat, ostres, és veritat, perquè la nostra generació, en els anys 70, nosaltres teníem molt poc món, sí? Hi havia el que hi havia, però hi havia moltes coses a construir i per tant, i això ho vam aprofitar. I després m'ha dit, el CAU per mi, l'agrupament,
va significar responsabilitat, esforç, convivència, saber compartir i fer país. País des de la natura, des del lloc i des de la cultura. I crec que amb aquestes paraules de la Fina Palomar crec que resumeix bastant bé el que era el cau i el que ha sigut el cau per la nostra generació. Següent generació. Per edat, també per edat. Bueno, jo parlaré una mica més d'una vessant més personal per explicar què ha significat per mi el cau durant la meva vida. Jo vaig anar a Follets un o dos anyets perquè després vam marxar a viure fora i després quan vam tornar, per sort em van tornar a admetre, i tot i que he de confessar que la Montse, és que no recordo el cognom, que la Montse, germana del Vicent, Anguera, em va permetre saltar-me les regles i tots els estius em deixava anar de campaments d'estius sense haver vingut en tot el curs. I això era un luxe per mi, bueno, també gràcies a la insistència de la meva mare, però bueno, gràcies a això vaig mantenir el vincle, però la veritat és que quan m'he plantejat la pregunta què ha significat el cau per mi, pues la resposta és molt clara, perquè hi vaig viure una de les etapes més difícils que hi ha a la vida, que és l'adolescència, o almenys per mi va ser. I gràcies a viure-la dins del cau, jo crec que la meva vida ha sigut, bueno, ha estat molt ben orientada, i crec que si no hagués passat pel cau, doncs seria molt diferent. Especialment perquè pel vincle que vaig fer amb la gent amb qui vaig estar, una de les persones està aquí, i que tot i que ara potser no es mantingui la mateixa freqüència o assiduïtat en el contacte, tinc la sensació que són persones amb les quals podré comptar tota la vida, i la Joana també, perdó, i sé que ells, bueno, ells saben que poden comptar amb mi tota la vida, i bueno, per mi ha sigut això, el cau, una experiència vital, amb tots els aspectes que heu destacat, el lleure, la natura, els valors, el compartir, bueno, tot, però el que em queda, el que m'ha quedat gravat dins meu ha sigut sempre això. Llavors també quan he entrat aquí m'han vingut records, com ara que vaig compartir molt poc amb l'Ernest, però sí que recordo la seva figura com en plan el jefe de la tribu, saps? I una mica més encara. I un cert enamorament, tenia un cert enamorament cap a ell, però perquè era allò... Després em vaig enamorar del Javi Boix, perquè era guaperes, i totes les nenes ens el rifàvem. I després d'aquí tinc super bon record, que està allà, és la Núria, que, bueno, que era una gran ajuda en moment, bueno, en caus així, bueno, jo era una nena que anava i venia, llavors tinc molt bon record, i de la Montse i el Vicenç. Bueno, i aquests són els meus records, no em vull enrotllar més. El que també vull dir com a mare és que crec que ara és una mica diferent, perquè hi ha com a moltes més... Abans el cau era el cau, i el teu món era el cau, i tot era el cau, i tots la colla eren a la colla del cau, i la teva vida girava al voltant d'això, i ara doncs, hi ha moltes més... no sé com dir-ho... Hi ha molts més elements externs, doncs, que no ho distorsionen, però formen part també de la teva vida i la fan més complicada. I clar, a mi m'agradaria que els meus fills repetissin la història, però crec que això no serà així per al que explico. El que passa és que jo insisteixo amb la seva presència aquí, perquè m'agradaria que tinguessin l'adolescència que he tingut jo, que ha sigut molt sana i molt feliç. I ja està. Bueno, bona nit. Abans d'entrar en el tema que em toca a mi avui, de les preocupacions, m'agradaria que fer un comentari perquè casualment he decidit vindre amb el meu fill, que està a segon any de Follets, i si voldria acompanyar-me. I venint cap aquí, ell m'ha anat fent preguntes sobre el cau. Clar, aquesta transmissió que hem tingut personal, jo amb la meva vivència cap aquí, jo li anava explicant,
i he compartit aquests 5 minuts a dir, mira, ara són els 40 anys del CAU, vaig explicar quan jo vaig ser nena, cap, i ara perquè també et porto a tu. I entro aquí i la primera persona que em trobo, bueno, dels que hi havia, clar, ve que l'Ernest, dic, l'Ernest va ser el meu, vaig entrar al CAU amb 6 anys i va ser el meu primer cap, clar. Ja sé que he de parlar de les preocupacions, però també agraeixo que em deixeu, ja eren 5 minuts, però aquest espai per dir que m'he emocionat, dic, clar, llavors miro, dic, però si a l'Arnau jo el vaig portar, a Mireia, bueno, clar, i bueno, igual quan he vist el Jordi i altres. I bueno, dir-vos que agraeixo, bueno, tinc 40 anys, també soc del 70, soc del 77 i també sempre això ho he explicat i també me'n recordo quan estava al carrer Roser perquè vivia al carrer Roser i ja sabia que allí hi havia uns nens que anaven a jugar, bueno, amb el meu món dels quan tenia 4 anys, però i bueno, les casualitats de la vida, doncs volia fer aquest, bueno, i a part dels companys que m'ha explicat molt bé l'Anna que estan aquí per mi han significat molt. Preocupacions, a veure, com a nena vaig començar amb 6 anys, de cap ni una, dels 6 als 18 anys, entenc que preocupacions com a etapa de creixement cap, sinó doncs, més que ara quan em vas fent gran doncs, el perill i així, quan anàvem a fer muntanya eren les preocupacions, però amb molta precaució, i bueno, llavors el que ha dit ella, evidentment, créixer al CAU ha sigut moltíssim, ni bé la part positiva, sinó com una preocupació, no? Tot el que em va arribar a donar, per tant, poca preocupació, al contrari. I com a CAP, a veure, també he tingut la sort que vaig estar amb totes les unitats, suposo que les preocupacions canviaven, no era el mateix estar a CAP de Follets, vaig estar a Follets, vaig anar pujant, suposo que per mi el fàcil eren els Follets, Llop, Rellers i Pioners, que van pujar ells molts anys. Jo anava canviant i els anava pujant amb ells. I preocupacions bàsiques, sobretot en Follets, quan ploraven i s'enyoraven a les nits. A més, l'efecte dominó. Se'm trencava el cor. No sé, em recordo moments amb el Didac, el Didac Aluja, de dir, Didac, una estratègia perquè no es posin a plorar avui, si us plau. Era aquella cosa abans de quan veies que la llum queia, va, doncs tu canta per aquí, tu canta per allà, i nanga, saps? Era tot com una festa, però veies que un començava a plorar i vam enganxar un any de 3 parelles de bessons i no era controlable. Plorava un bessó, l'altre, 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 i al final era, no ho sé, doncs una aspirina, un no ho sé, jo, dic, això jo no ho aguanto, que plorin tots. Era de les preocupacions, o si algú es posava malalt, però amb tota la responsabilitat, amb el transmetre els valors, doncs al contrari, veiem que estàvem fent una bona feina. A mesura que vam anar pujant, Rellers em va servir molt, perquè jo recordava quan jo vaig ser rellera, que era una etapa molt difícil i ho vaig viure amb ells mateixos i els problemes dels nens, nenes de Rellers que ells veiem, em sentia reflexar en aquell espai i les preocupacions, doncs el tema del valor, el respecte entre companys, bueno, tot el que ja sabem tots. I en Pioners sobretot quan anàvem a la muntanya perquè hi havia uns reptes doncs, més elevats, si anàvem a la neu, doncs que no ningú prengués mal. I bueno, no m'enrotllaré més perquè tinc més companys, però bueno, agraeixo haver estat compartint amb vosaltres. Bueno, jo us hauria de parlar de les diferències de quan estàvem a l'agrupament, com ho vivim ara de pares i el pas del temps. Les diferències són odioses, vull dir, no podem comparar les coses d'abans amb les d'ara, no tenen res a veure, les coses se van complicant, els caps entenc que se van adaptant, i els pares quan marxem i tornem a l'agrupament som dels que, ostres, això ho fem així i ja no va d'aquesta manera. Són els que comparem i són bastant odioses. Però bueno, jo entenc que com a pare abans ho teníem tot molt més fàcil. Vull dir, des del punt de vista de que quan anàvem d'acampades hi havia cases per tot arreu, hi havia molts terrenys, hi havia molts llocs que podies trucar i te'ls oferien i anaves i tot. Ja sigui per la política actual, que es van tancant molts llocs perquè demanen masses coses, perquè els ajuntaments i les esglésies no volen fer front a la despesa que suposa tindre una casa a disposició de gent per anar d'acampada, s'han anat perdent molts llocs. I és molt complicat trobar una casa per anar d'acampada i tot. Igual que anar d'acampada, també és complicat els caps que cada vegada estudien més fort i tenen més temps per estar aquí, a organitzar les coses el dia a dia d'una forma ràpida. Els pares cada vegada estem més col·lapsats. Els nens els tenim, que abans era l'agrupament
Jo, per exemple, quan anava a l'agrupament, hi eren els meus amics fora de la meva vida normal, de l'escola. I anava a l'agrupament i compartíem espais i cada vegada volíem estar més temps junts i ens ho passàvem molt bé. Ara hi ha activitats de tot tipus, hi ha masses coses extres que potser els pares mateixos fem que l'agrupament vagi baixant graons. Ja no és la prioritat i el anar a compartir, sabem que sense tu el grup ja no es cohesiona tant, sinó que, ostres, abans tinc pues, el futbol, el bàsquet, el tennis, unes coses... I es va perdent tot aquest feeling que hi havia amb l'agrupament. Això és el que veiem des de fora. Ja t'ho dic, que els temps se van adaptant i és discutible tot, però jo com a pare veig que això es va desvirtuant. Igual que el cau, nosaltres l'entenien com un espai nostre, com un casal jove. Vull dir, nosaltres quan érem clans i pioners, però clans i caps, passàvem per davant del cau perquè nosaltres jo he estat al carrer del Roser, vam anar damunt del bar al túnel, després al carrer del Vidre. Jo me'n recordo el bar al túnel i després... I què fèiem? Pues quan sorties per Reus, passaves per davant de l'agrupament, si ves la porta oberta pujaves i passaves allà la tarda perquè hi havia gent fent coses sempre, els caps preparant reunions, si no els altres fent algun joc i si no adequant la casa, el que sigui. I era un espai de trobada. De fet, Carme, t'entén perfectament perquè la meva memòria també se'n va així i a vegades barrejo. No sé si vaig arribar a clan o vaig ser ajudant de cap, imagina't com vaig. Però volia dir que la meva dona la vaig conèixer a l'agrupament, mons fills venen els dos a l'agrupament i amb la colla que encara fem viatges cada estiu, són de l'agrupament, vull dir, hem compartit. Ens hem barrejat Verge del Cim i la Mulassa i ara hi ha el vincle d'on portem els nens. Coses que passen i ja ho arreglarem. Però vull dir que seguim compartint la vida amb l'agrupament. Ara, una cosa que trobo que s'ha fet molt bé és la comissió de pares per tornar a involucrar els pares dintre l'agrupament i que no siguin deixar els nens aquí, agafar-los i marxar. Els pares han d'estar involucrats. Els caps necessiteu que els pares us diguem va tot bé i teniu el nostre suport perquè els necessiteu. Vull dir, que si no s'ha trobat, fem les coses bé, no les fem, què passa? Doncs pues, la comissió de pares ajuda a tot això, que els que es vulguin involucrar es poden i els que no estiran totalment informats per tot el que es fa a la comissió, igual que s'està activant ara a fer excursions per organitzar pels pares, calçotades, coses d'aquestes. S'ha anat recuperant el vincle de que l'agrupament no és un lloc on deixar el nen perquè fa una activitat els dissabtes i alguna acampada, sinó que és un espai conjunt de treball i d'inculcar uns valors, perquè jo crec que els caps d'avui en dia, a part de vosaltres, el Jordi, l'Ernest, tots que teniu els valors molt clars, no? Jo com me va tocar ser cap, hi ha crios i no ho hauria dit, però jo era l'anticap. Vull dir, tot me deia, el Joan Guerrero me deia, Ernest, és que això no ho hauries de fer. Dic, bueno, tio, pues, controlem-me, jo que... Era l'anticap, val? Vull dir, i els valors vosaltres els torneu a tindre molt assumits, ja els torneu a transmetre molt, la formació la teniu més que sobrada, i es van recuperant aquestes coses, val? Que no és que les haguessin perdut, però se van adaptant amb el temps. No ho sé, el que sí que veig les diferències, nosaltres com preparàvem acampades, doncs fem autofinançament una mica per preparar les acampades. S'ha fet la venda de vidres i el del cartró, que ara això ho ha assumit el reciclatge, s'ha fet les roses per Sant Jordi, s'ha fet les castanyes, s'anava al mas del Jordi Baró pintar-li el mas i a despedregar un terreny al mes d'agost o quan fos. Doncs ens pagava alguna cosa, nosaltres estàvem allà una setmana, ens ho passàvem la mar de bé i fèiem dues acampades, aquella i la de l'estiu. Vull dir que eren altres temps, era tot molt més simple, no havíem formularis que cada cosa que fas has d'omplir això i has de fer l'altre, que si no... La llei ha privat molt i la societat ens està menjant una mica l'espai. Sí que trobo falta això, passar per davant de l'agrupament i veure la porta oberta. Que no, jo no visc aquí a Reus i m'amoc menys, però potser ho feu igual, però la meva percepció és que trobo faltar la porta oberta de pugi i falla algú dalt. I no jo com a pare, evidentment, però vull dir, mon fill d'aquí uns anys ja serà més autònom i aniran fent. De fet, l'Ernest, el Jordi i la Carme van ser caps meus, sons fills són caps de mons fills i espero que els meus siguin els dels altres, ja arribarà, però vull dir, senyal que l'agrupament té per molts anys i tira molt endavant. Reconec la feina molt ben feta dels caps d'avui en dia, reconec que les coses canvien molt i s'hem d'anar adaptant i els pares ho hem d'arribar a entendre. Hi ha moltes coses que no han canviat, com ara els campaments, els cançoners, el cuinar, preparar el terreny d'acampada, les latrines, tot. Tot això encara es fa avui en dia.
el portar els nanos, no sols s'aporten els nanos, sinó que s'han assumit els nanos petits, que jo això ja no ho vaig viure. Mm. Hi ha moltes altres coses i la veritat és que els temps canvien, els caps s'adapten i els pares hauríem de reconèixer que l'adaptació també l'hem de fer nosaltres. Amb la qual cosa jo us aplaudeixo, els caps d'avui en dia, perquè ho teniu tot molt més difícil. Els nostres estudis jo considero que eren molt diferents als que teniu altres, tant al nivell d'implicació, al nivell d'assoliment d'estudis i de tindre que anar fora. No ho sé, un aplaudiment per tots vosaltres i que ens anirem adaptant entre tots, però que l'agrupament és nostre, vull dir, i hem de seguir així. Bueno, jo sóc una mica generació més nova, tot i que no sóc nova, perquè darrere meu he vist, avui estan aquí, que hi ha moltes generacions que han marxat abans que jo. És espectacular escoltar la història de la fundació de l'agrupament i com seguim una mica perpetuant les coses inicials, no? De lluita, de cultura, totes aquestes coses se segueixen fent, tot i que evidentment canviades. Sé que per darrere meu hi han marxat generacions i encara n'hi ha moltes, no? Jo us parlaré de el dia després de decidir que deixes el cau. Arriba un dia que dius, bueno, no? Vas a l'illa, la campada de l'illa, la famosa campada de l'illa, i aquell any ja dius, no, jo ja no seré cap. Jo deixo el cau perquè ja tinc moltes coses pels estudis. Quan em vaig posar a pensar en la idea, em va venir una cosa molt clara, no? Quan deixes el cau en sec, descobreixes tota una vida que dius, oh, però si tinc temps per fer un munt de coses, no? Ara quedo amb no sé qui, quedo amb no sé quan, no tinc reunions entre setmana, no tinc caos, no tinc sortides... Oh, que bé, quina alliberació! I llavors sí que, bueno, pots arribar a trobar a faltar una mica, no gaire, no? El venir al cau cada dia. Després, l'altra idea que em va sortir és que te'n vas d'aquí, te'n vas de l'espai, però no te'n vas del que significa venir al cau, ser d'aquí i tot el que és el que coneixem com escoltisme. No? Tu te'n vas a casa teva però tu ets d'aquí, tu ets molassero tota la vida, com aquell que diu. I totes les coses que aquí has après, que com a nen ets zero conscient i com a cap, bueno, una miqueta més, quan ets fora d'aquí, tot te n'adones que ho apliques a la teva vida, tot el que has après aquí. I no, jo no he trobat mai a faltar el cau, perquè potser és com que no, bueno, això, no hi acabes de marxar. I a més, quan ja crees la teva família i tens nens, dius, de peta el cau, és que ni t'ho planteges, els portes perquè hi creus en això. Llavors, no crec que acabis deixant-lo, et desvincules, però després això, no? Ho reprens perquè portes nens aquí o perquè t'impliques en... No, és que els caps necessiten ajuda. I tu hi vas, o sigui, segueixes sent d'aquí. L'escoltisme, al final, et fa persona. I quan ets gran, jo, per exemple, hi pensava, no, jo no em plantejo mai unes vacances anant en un hotel. Jo me les plantejo anant de càmping, amb la meva tenda, amb tots els catxarros i totes les coses, no? I això ho he après aquí. I jo crec que això, que el cau, nunca muere, el cau, i te trobes el folar a casa, el guardes tota la vida com si fos, i el mires i recordes un munt de coses que has viscut amb aquell folar, i aquell folar no el dones als teus nens, no, no, aquest és el meu folar, tu en tindràs un i viuràs un munt de coses amb allò, no? I cada vegada que el mires i penses i recordes, i ostres, mira, aquell dia que vam anar de campaments aquí, o aquell dia que vas anar de campaments allà, i quan el teu nen arriba a casa i t'explica coses, dius, ah, sí, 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 no me les expliques perquè hi ha coses que no em cal saber, però sí, sí, jo també les he fet, jo també les he viscut. Bueno, jo crec que una mica, i segurament a vosaltres també us passa, sempre ets una mica d'aquí. Una mica no, una mica molt, i vull dir, per sempre més. Al teu torn. Gràcies. Vale, pues, intentaré ser superbreu. Llavors, jo quan els veteranos explicava com vau fundar el CAU, connecto molt amb els valors de la fundació i crec que una mica són els valors que ens han anat guiant tots aquests anys, no? I tot i que molts cops a vegades tinguem la sensació que no, nosaltres o que els nens d'ara no fan el que fèiem nosaltres o que hi hagin coses que van canviant, tinc la sensació que hi ha coses que perduren, no? I que hi ha com certs aprenentatges o certs valors pedagògics de la natura,
de la implicació de la ciutat, de la cultura, que són indissolubles del cau. Total. Que algunes de les coses que jo he pres aquí estan molt vinculades amb tots aquests valors, no? Algunes de les quals també estan vinculades amb tots vosaltres. I us n'explicaré un parell pues, per compartir-la, no? Total, una de les coses que he après és estimar-me a mi mateix i acceptar el meu cos tal com és. Ho vaig aprendre dutxant-me amb 30 persones més i que si deia alguna cosa d'algú altre em fotien... passava pel tubo, llavors passàvem pel tubo. Jo no. Me'n recordo molt, crec que vaig passar un cop a la vida pel tubo i no vaig passar mai més pel tubo perquè em van cosir a cops de cops. No només ho vaig aprendre a la dutxa, això. Me'n recordo molt una cosa que a mi, per mi de petit era una tortura, que tinc el record quan era reier que m'havia passat 6 anys fent teatre. O sigui, hosti, tio, és que només fotem representacions. Però quan he sigut més gran me n'he adonat que sóc capaç de parlar en públic, que sóc capaç de juntar-me amb dos o tres per fer un petit projecte i tirar-ho endavant i fer-ho encara que tingui vergonya o encara que pues, superar aquests petits reptes, crec que bueno, allò que en aquell moment pensava, tio, estic hasta el gorro dels teatres, penso que m'ha ensenyat molt. Vale. I res, tinc un altre record de pioners molt bèstia, que jo a pioners només pensant anar a jugar a la plaça, sobretot el primer any, que tio, anem a la plaça, perquè és que em passem el puto dia xerrant aquí, tio, que si organitzem el tio, que si l'acampar a la platja, que, tio, és que només xerràvem. Sentats, rotllant, xerrant, i després valoració, tu. S'acaba acampant. Va, valoració. 3 hores, com decorem el cau? 1 hora, tu. Quin mal de cap. Pues, això que en aquell moment també em va semblar una tortura, crec que al final també m'ha ensenyat a parlar amb la gent, a cooperar, a tenir un debat, a respectar el torn de paraula, a ser una mica persona que segurament que... pot ser que també s'aprengui en un altre lloc, però aquí s'aprèn i com deies tu, és un vestit que portem per tota la vida, no? Vale. I, bueno, principal, aquestes són les meves dues anècdotes així, tal, que volia compartir. Crec que hi ha moltes altres coses que he après arrel del cau i només dues més que vull com ficar un accent, que és el valor de l'amistat. Tio, és que sembla mentida, però gairebé tots aquí hem creat uns vincles que almenys en mi estan molt arrelats i hi ha gent que m'estimo molt i que m'hi sento molt vinculada, no? I crec que això s'aprèn al cap. Jo m'emociono perquè m'estic fent gran. Vale, i l'últim, l'anècdota, una de les anècdotes més hardcores que tinc. No, però és molt... No. Jo quan era, no sé si era reier o llop, bueno, tenia una amiga molt, molt amiga, que segueix sent molt amiga meva, que estàvem junts a la tenda, vam compartir molt de petits, i un matí es va llevar plorant perquè li vingui la primera regla. Jo en aquell moment vaig aprendre que era la regla i que feia malestar i que s'havia de cuidar les persones que tal. Però a més, aquesta noia ara serà mare. Llavors fa molts dies que sento que he tancat un cicle al cau, que s'està tancant un cicle perquè jo vaig viure la primera regla d'una noia que serà mare. I bueno, total que trobo que hem tancat molts cercles, no? I el meu cercle particularment tancat al cau és aquest. Bueno. Vale, moltes gràcies per tots i totes les que heu parlat, i si algú vol fer alguna pregunta o dir alguna cosa que ell va viure o que està vivint o algo. Sí. No? Nosaltres tres vam conèixer aquí el cau també, no? Bueno, no? I som més gent. Així quedarà gravat. Ah, vale. Dic que ens vam conèixer al cau
no? Cada un va vindre en una etapa diferent, però la nostra amistat segueix, i això que dèiem abans dels viatges, doncs més sembla, ara d'aquí 15 dies anem, per exemple, de viatge, i cada any fem un viatge i compartim, i no tenim cap problema de convivència, i penso que això, justament, perquè a vegades hem estat en apartaments molt petits, o no, en llocs molt reduïts, i, no? I som 5, normalment anem 5, i penses, no hem tingut mai cap problema de convivència i mira que fa anys que ho anem fent ja, eh? I això és molt bonic, no? I això són aquestes coses que aprens, no? D'haver estat aquí i aquests valors que heu dit tots, no? I una mica que volem compartir, que elles potser els costa més parlar que a mi, però... però és així, eh? Doncs moltes gràcies, és un això dels relats, que em sembla que l'Isidre, no? I vosaltres, no? Pugueu compartir coses boniques de la ciutat i que tenen tant d'importància per tots, doncs pugueu fer coses així, està molt bé. I també, doncs, que aquestes iniciatives no es parin mai. Ja està, eh? Doncs moltes gràcies i si voleu venir la setmana que ve parlarem sobre la SER. I ja us anirem avisant dels actes del 40è que hi haurà. Jo és que, perdoneu, però si no ho dic rebento. No, més que ara cal sentir tot el que heu dit, no? Que ha sigut com molt emocionant tot. Hòstia, perquè no ens trobem, no? Tots els que sigueu caps, no? Clar. Sí. Bueno, sembla que hi ha una final de curs. S'està organitzant, s'està organitzant. Sí, de fet, hola, què tal? Jo estem organitzant i intentarem fer un acte, sortirà el cartell la setmana que ve? Sí. La setmana que ve, perquè el dia 5 de maig us el reserveu tots, perquè intentarem fer un acte que és de sota el cau i intentarem que pugui venir tothom que ha passat al llarg de tots els anys pel cau. Molt bé, molt bé. Durant una època va funcionar molt bé les acampades de pares, ex-caps i tot això. Sí, nosaltres vam fer tres propostes i aquesta ha sigut la proposta escollida pel Consell. Ho dic perquè ja em vaig tocar la viola com a preparadors, per dir-ho així, ara anar de... Ja ho dic per apuntar una proposta més, eh? Una acampada d'aquestes, i aprofito ja que tinc això, que no sé com dir-ne. A mi em feu una certa enveja aquells que heu estat fent de caps a l'agrupament després d'haver fet de nens, per dir-ho així. Perquè hi ha una colla aquí dels que bueno, van fer de caps i mai van passar per l'experiència. I evidentment l'experiència de fer de cap és enriquidoríssima, em sembla que la definició que ha fet la Carme en boca, o la Fina i en boca de la Carme, està molt bé del que vam aprendre, però el fet d'haver viscut tot el cicle com a nen, per tant, també passant per aquelles vivències de tocar els nassos als caps, a veure de quines diferents maneres es pot fer això i com els fas emprenyar, doncs està molt bé. Però una cosa que, haver-la viscut com a cap, sí que per mi és, potser és la cosa que més et va quedant, és que, per donar una definició ràpida, per contra del que diu la Carme, jo penso que el haver fet de cap és una bona teràpia contra l'Alzheimer. A veure, per un motiu, la memòria l'anem perdent, però quan vas veient cares de persones que has tingut el cau, clar, el dia que els veus, els vas veient, ençà que et ve el flash de la seva cara quan era petit o quan era petit. I et ve el flaixos de coses que van passar amb ell o que van fer, coses de tots colors, algunes que es podrien explicar, altres que millor no fer-ho, no? Però i, a veure, tot això en sec vas fent i vas repassant seqüències, home, que tu també et fan sentir allò, et vas veient també tu mateix amb aquella cara que feies aleshores, a part de veure la cara dels teus nens o les teves nenes, per tant, és allò que és un flux de records que, home, ens ajuda, no? A sentir-nos també una mica més joves i, a veure, veient a la gent el que heu fet després i el que aneu explicat, doncs home, també sentir-se content d'haver participat, haver col·laborat d'alguna manera a que sigueu com són. I per acabar, una última cosa, que, i això fent referència als comentaris que heu fet alguns de vosaltres. Quan tens canalla, a vegades la gent et pregunta i què t'agradaria que fossin els teus fills, les teves filles, quan fossin grans, no? quan siguin grans. I home, nosaltres sí que vam tenir molt clara la resposta des del primer moment de dir, home, a nosaltres si alguna cosa ens agradaria que fossin els nostres fills és bones persones. I si en algun lloc poden aprendre a ser bones persones és aquí.
I per tant, aquests 40 anys de cau han d'haver servit i serviran els que venen perquè molta de la gent que passi per aquí pugui ser de gran bones persones, que de fet és el, que, és el millor fruit que podem arribar a aconseguir. Fent paraules del Jordi, això de que influencia amb el creixement de la gent quan són caps i l'evolució del nen, t'adono, vull dir, tota la raó. Vull dir, jo ja era una persona molt reservada quan vaig entrar a l'agrupament. De fet, el nom que se'm va posar va ser Bitxo Raro, ja es podia imaginar com era. Vaig tindre mestres que eren del cau i el Jordi em va ajudar molt. De fet, me van fer repetir, me sembla que he sigut l'únic nen que ha repetit un cau. A Pioners vaig repetir jo. Sí, sí, quan, per abans d'arribar a Clan no era el meu grup idoni i vaig repetir, i se'm va fer repetir. Vull dir, i jo vaig acceptar i ho entenia i tot. Però que ho influenciem més del que us penseu, i la veritat és que l'agrupament moldeja molt la personalitat dels nens a l'hora de compartir, que avui l'egoisme és molt dintre la societat i els nens comparteixen tot tipus. Canviant de tema, des de la comissió de pares, que no he parlat i me fotran un clatalló, però bueno, jo crec que podem recuperar que aquest any, als 40 anys, ens hem de trobar caps, ex-caps i gent de l'agrupament i gent que ha estat fora. Ja buscarem si una excursió, un dinar o què fem. I de forma quinquenal ens podíem anar trobant, per no perdre aquest contacte entre tots. Vull dir, hi ha els caps, hi ha la comissió de pares, entre tots ho tirarem endavant i no sé quina serà la millor manera ni com ho farem. Però hem de crear un vincle de que no es perdi les vivències aquestes que tots podem aportar. El Jordi ha dit, hi ha moltes coses que no s'haurien d'explicar, i més encara. Però és que hi ha moltes que s'han d'anar explicant per no perdre-les. La Bartra, jo el meu record de la Bartra és que hem viscut allí. Del Jordi, de com a camp, els campaments a Juví, que em sembla que era 82, que vam anar allí. Quan? Juví d'un port, en Luxemburg. Luxemburg, que vam anar allí. Menorca en bicicleta. Sí, sí. Menorca en bici. Un mes. Baixada en rai, que era remar, i quan deixaves de remar, remuntaves al riu i van tindre que deixar el rai i anar en bicicleta al Delta, perquè el rai no vam arribar mai ni a Flix. Quan va quedar feu Mallorca, Menorca en bici? Ostres, que érem rallers. Jo vaig anar de Pioners. Nosaltres ho vam fer abans, però és que ara resulta quasi impossible creuar Barcelona amb 20 crius en bicicleta de nit, amb motxilles i coses d'aquestes avall. Baixar per les Rambles en bicicleta, dic, és que ara mon fill no el deixaria fer, no us deixaria que el portéssiu. Vull dir, l'evolució canvia molt i són unes vivències que són brutals. Vull dir, la Bartra, la casa que té de la Bartra, de vegades que hem anat allí, tot el que s'ha arribat a fer, vull dir, una anècdota és que estàvem allí i les cases estaven totes en runes. I la vella de la Bartra, tio. No, no, la vella de la casa del Roser i la vella de la Bartra. Vull dir, hi havia velles a tot arreu, vaig. Ara ja no en queden, però n'hi havia a tot arreu. I a la Bartra me'n recordo que les cases estaven en runes i anaven recuperant una i fèiem allí l'era i fèiem coses. I un dia estàvem pujant per damunt d'un muro i se'ns va plegar i tots a baix. Van sortir tots els caps, ja us ha fet mal. No, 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 a la que marxen els caps torrades, busqueu farmació o alguna cosa que... Vull dir, que el que s'ha viscut aquí, jo porto amb uns fills els vaig portar, no van poder entrar a l'agrupament quan li tocava, el vam apuntar amb un esplai de riudoms, benvingut sigui, era un home gran, no feia molt de cas, anàvem fent, i bueno, en sec bé, i mon fill el dia que al cap de 3 anys d'anar a l'esplai, diu, mira papa, què he après a fer, i fa així, i dic, no, no. Vam anar allí, havia canviat de mossèn, que no ho sabíem, era un jove, van dir, perdoneu, ens hem equivocat de lloc, no tornarà a passar. I vam vindre aquí i vam dir, entra sí o sí. Vull dir, no podem tardar més. I vam estar 3 anys aquí. I dic, ara sí que ha d'entrar, perquè és que allò no es pot aguantar. I bueno, que us agraeixo els caps que vau fundar i que es vau dedicar a l'inici, que va ser molt dur. I vull dir que a l'inici, al començament de tot, és una cosa que és un full en blanc i tu l'has de crear i el pots doblegar o pots tirar recte. I ho vam fer molt bé i us aplaudeixo tots. Bueno, no sé si es pot adaptar a totes les edats, però a vosaltres no us sap greu que els vostres fills no visquin exactament el que... És a dir, els vostres fills, per dir-ho així, no passaran mai pel tubo, perquè m'entenguis, perquè no poden arribar a casa amb un blau, i ho entenem, eh? I no, els vostres fills... No, bueno, no sé si m'estic explicant, fico l'exemple del tubo perquè ell ho ha fet i no, bueno, per fer un ride sí que ho fem, però algun dia s'acabarà això de fer rides perquè ja no és gaire legal. Llavors,
No... Clar que sap greu, però és l'evolució. L'evolució de la societat ens priva de fer... Però ens hem de... Per això que dic, per altres és més fàcil adaptar-nos al dia a dia de com està la societat ara, que anar-nos a recordar el que fèiem i que els nostres fills no faran ni podran fer. Entens? Però que això és un altre context. Per exemple, parlar de campaments, clar, jo no ho sabia. M'hauràs sentit, no? Em vaig quedar parada quan va, bueno, del primer any de l'any passat, el Ton, que quan buscava un lloc d'acampaments hi havia de ser un lloc que tingués uns mínims lavabos, no sé què, dic, doncs nosaltres era legal, però un terreny, fèiem el clot, arribàvem amb la tenda d'intendència, la cuina, però ni lavabos, les litrines, amb el zotal i tot. Clar, jo entenc que el zotal, clar, el zot des del... que hi ha olor... Clar, suposo que hi havia unes normatives que, clar, jo anava amb aquesta idea i, clar, quan entra ell al cau, clar, veig que hi ha hagut una evolució. Llavors, clar, suposo que et vas adaptant i vas veient que no hi haurà unes vivències, unes experiències o unes normatives que nosaltres no vam tindre, vull dir, del... Però n'hi ha d'altres. N'hi ha d'altres, clar, saps que, bueno, el que dèiem, hi ha altres necessitats, abans tot era el cau, venies de Barcelona ja perquè només hi havia cau, quan hi era cap, eh? O quan sortíem, o la castanyada, quan érem rellers, ja muntàvem cotxes d'anar a la muntanya, clar, m'havia fet un far demanar el Vitara a mon pare, allò, baixa amb el Vitara, que hem d'anar a veure la castanyada, entre tots anàvem a buscar llenya, entenc que hi ha altres necessitats, bueno, ara no estic parlant més, però, clar, on que va canviant, qui pot portar llenya que no tenim temps? Doncs jo en tinc a casa, em porto. Suposo temps, que... temps ni permís per ni poder permís, portar exacte, nens amb cotxe. Exacte, i jo havia anat amb furgoneta de cap i pujant, el que dèiem, abans podies pujar 20 criatures i ara, pobra de tu, que vaig... No, és així, pobra de tu, que vaig... No per la carretera, quan feies trossos de pista, que anaves al riu o algú, i ara això tampoc no... Clar, com a mare, no ho sé, si això es fes, potser ja no és com a mare, sinó com policies amb tot el problema que us podeu trobar legal de... Abans no ho sé, no me'n recordo. Cada moment el seu cicle. Això que dèiem abans de... Per exemple, nosaltres podíem fer foc. Sí. Vam posar com a condició que no podíem posar a portar d'acampada menjar cuit, sí. I que el cobríem allà. Els nens venien d'acampar a Virgínia, els pobrots, per fer, i tots a fer foc allà. I... Sí. Oh. Estan fonamentats. No, però cada cosa té el seu temps i llavors jo penso que el que és bo és el que queda, no? Per exemple, l'exemple de perdre el, doncs això, d'acceptar-te el teu cos, no? Quan al començament de l'agrupament a les dutxes, diem, no, aquí s'han de dutxar, només faltaria, no? Nens i nenes i tal i qual. Hòstia, puf! Quin... Home, clar, que ho era molt heavy, però fixa't ara on som. Sí, però que en aquell moment era super. Ho era molt, i més coses així també eren heavies, no? Llavors, jo penso que això és una mica l'evolució i que cada moment té la seva d'això. Tu dius, hòstia, com ho vau pagar anar un mes a... Vam estar un mes. La pregunta no és com ho vam pagar, la pregunta és que ara... Vols dir que sortiria, deixaria un any més la canalla fora? Ah, segur que no. M'explico. Llavors, però va ser molt fàcil, perquè va ser molt fàcil, perquè va ser un intercanvi d'uns dies a la casa dels escoltes d'allà, que per tant no es pagava, i després la participació al jubileu, que eren tots escoltes de tot el món, i que estava subvencionat també per escoltes catalans, i que també van fer extra jobs per pagar-ho i tota la història, i l'aventura d'agafar no sé quants trens i no sé quants... Sí, va ser xulo, per recordar-ho tota la vida, però... Jo recordo que barallaven per dormir davant del lavabo que vino a fombra, al passadís del tren. Sí, dormíem a terra. Sí. Jo crec que la pregunta de la Mar l'hauríem de prendre cap a casa i pensar-hi un rato. Sí. No és una pregunta senzilla, no es contesta només dient no vull que el meu fill arribi a Montblau, perquè això no ho volem ningú. O sí, vull que el meu fill tingui unes experiències molt agradables fent coses que normalment no faria, perquè llavors la llei aquí, el paper que juga, també ho decidim nosaltres o també podem pensar que ho arribem a decidir nosaltres. Llavors jo la deixaria com perquè la prenguem a casa i donem tres tombs. Perquè, de tota manera, el risc, com a, jo crec que el risc educa, sí, i l'escoltisme això ho juga, i el risc s'ha perdut. O sigui, el risc s'ha perdut des del moment de que ella no vol dir posar micromina, ni una tirita, ni res amb un nen. Per això dic, prenem-la cap a casa i... Però ja no perquè els pares no ho consentim, sinó perquè... Els pares preguem, que inventem tot el que vingui, però... És fort. Hi ha un desig posar
dia per aquest futur de l'equipament. Que no perdi mai allò que en alguns moments semblava que potser estava perdent, aquesta necessitat imperiosa de viure l'educació en la natura, en l'espai, sortir a la muntanya, caminar, trepitjar territori, passar aventures, perdre's, que les acampades segueixin sent un element importantíssim del fer d'aquest agrupament, que no sigui només una cosa testimonial i que es pot fer en qualsevol lloc, no. Hem de trepitjar territori perquè darrere ja el coneix el país, l'estimar-lo, tota aquesta colla de valors. I això no es pot fer des del cau assegut o des del local d'un altre cau d'un altre agrupament. Per tant, sobretot, no ho perdem, això. Durant una època a casa vam estar patint perquè teníem la sensació que es coneixien tots els caus de tots els agrupaments de la vegueria i més enllà, però... Sobretot a Torredembarra. Ostres, però poca cosa més, no? I hosti, això no s'hauria de perdre. No som, el cau no és un centre excursionista, no és això, però sí que un dels trets fonamentals o un dels definitoris de l'escoltisme és l'educació en la natura, el conèixer el país, i per tant això ha de ser un element essencial, sobretot, no ho perdem. I campaments, que s'hagi de muntar instal·lacions, això. Les latrines, els avenços tecnològics que s'han arribat a fer en les latrines dels campaments, seria per escriure-ho també. Des del campament de Tavascan, que es va fer aquelles latrines, tipus les latrines romanes, amb aigua corrent de manera permanent, o aquelles latrines en què es posaven unes cordes lligades amb un arbre, amb uns bastons, com si fossin allò de l'esquí aquàtic. En fi... Amb els accidents subsegüents que anaven darrere d'això, que potser algú acabava dintre les latrines, però en fi. Respecte a això que has dit del passar pel tubo, jo crec que passar pel tubo, en el concepte que fem passar pel tubo aquí al cau, jo crec que no és greu. Si a mi el nen m'arriba a casa i em diu, oh, és que mira, vaig passar pel tubo, tinc un blau aquí, perquè... ja, bueno, què vas fer? Per què vas haver de passar pel tubo? I a més, crec que hi ha blaus o ferides que arribes a casa que tindràs aquella cicatriu tota la vida, que allò serà un record i que a més, darrere d'aquell record hi haurà hagut un aprenentatge segur. I que quan muntàvem un tubo, ara potser ja no els munteu, no ho sé, però quan es muntava un tubo abans, no vas allà, ja va, li vaig a fotre, li vaig a matxacar. No, o sigui, el que està fent així amb el folar ja no va a fotre mal, i el que passa, mira, el més ràpid que pugui, i si m'emporto una, només m'emporto una. Però darrere d'això hi ha un aprenentatge, i segurament ara potser... no faràs un tubo amb pollets ni amb llops, però mira, jo crec que amb Reyes i Pioners no es moriran, i amb Claners tampoc. I a més, pensant sobretot en això, en que després d'allò hi haurà hagut un aprenentatge segur, d'alguna cosa concreta. O sigui que jo visc el tubo. De fet, jo fa 6 anys el dia que el vaig portar un dia al metge que li miressin no sé què, i el metge m'ha fet sortir fora, dius, has de sortir fora un moment, dic. L'he portat per una revisió, una vacuna, diu, no, has de sortir fora. I al cap de 5-10 minuts me va fer entrar, i és que havia parlat amb el nen perquè el dia que és dels que ensopega tot arreu i va de blaus. I li havia fet el test de maltractament paterns per a veure... I el dia que no, és que això va ser a l'escola, és que això va seguir... I després me van fer entrar, però vaig flipar, dic, al cap del poble, I em diu, no, surt fora. I bueno, surto, l'han de vacunar, jo que sé que va això. Però no, li havien fet altres... Vull dir que ja no és que els pares... Jo el meu fill s'atrenca, que se recomposa i segueix. Entre cometes, vale? Vull dir que un blau no em farà res, una rascada no fa res. Però és la legalitat que tenim darrere que ens està oprimint per totes bandes. Val? Vull dir, jo us dono total confiança. Quan deixem aquí els crios, jo marxo i vinc a buscar-lo i no pateixo, mentre... ni quan estan d'acampada ni quan estan al cau. Vull dir, sou prou coherents, valtros, sou prou adults i prou responsables per saber el que hem de fer i el que no. Ara, això d'un blau, escolta, els jocs no faran. A nens agradarà més i a nens menys, però... Per això ho ha de transmetre als pares que no són ex. Sí. Clar, sí. Aquest és l'altre. Per això la comissió de pares demanem que vingui la gent i que visqui el cau de prop, perquè no hem d'estar els pares que hem estat sempre per activar ni per motivar. Els que no són han de viure l'experiència. Per això hem preparat ara de fer excursions, de fer algun dinar, de fer alguna sortida, de fer coses. Perquè hi ha molta gent que s'apunta al cau perquè els nens van, perquè allí fan activitats i fan altres coses.
però no saben el que és el cau. I són els pares que s'ha de treballar una mica. Sí. Sí, sí, però és que abans era tot molt, jo considero que abans era tot molt més simple. Les coses se van complicant amb el temps. I és no, no, evidentment. Els caps es reunien perquè feien una reunió de pares intentant parlar el tema aquest de que els pares pensaven que això era una guarderia, no? I com intentar reconduir... Cíclic, és cíclic, no? Llavors és... Segueix passant. Però bueno, és el, la pedagogia que s'ha de fer amb els pares i amb el que diu l'Ernest, amb els nous. Claro. Jo, amb els nouvinguts. Jo només sé que nosaltres anem un cop al mes d'excursió el diumenge. Aquest diumenge anem d'excursió. I dels 10 que anem d'excursió, 7 tirem caps a l'equipament. Ens passen altres. 40 anys després. Nosaltres anem igual. Doncs sí, no sé bé. I seguim sent família.